del so. D'acord? Pues moltes gràcies a totes, vale, per participar a l'activitat. Moltes gràcies, Cava, per compartir el temps amb nosaltres. Com sabeu, la Cava és jugadora del Divisió d'Honor Femení del CAC 7 Banc Palomar Granollers i és jugadora internacional de la secció espanyola. Vale, i avui ens dedica un temps perquè vosaltres la podeu conèixer una miqueta més i podeu aclarir totes les dubtes o coses que vulgueu saber sobre ella o sobre l'handbol d'elit o el que considereu. D'acord? Llavors jo us aniré donant pas per les preguntes i vosaltres li realitzeu a la Cava. Ok? Mira, comencem amb les dues primeres, que les dues primeres aniran juntes, que les fa la Luixa i l'Ari. Que comenci la Luixa, si vol, i després l'Ari. Hola, se m'escolta? Sí. Vale. La meva pregunta és, com vas conèixer aquest esport? Vale. Bueno, primer... Espera. Calma. Les dues van relacionades. L'Ari? L'Ari, la tenim? Vale. Sí. M'escolteu? Sí. Vale. La meva pregunta és que a quina edat i en quin club vas començar a jugar? Les dues són una miqueta... poden ajudar. Vale. Bueno, primer de tot, volia saludar a totes i que estic molt contenta, no, de que hi hagin equips femenins i que cada vegada sigui més amunt. I, bueno, les preguntes, jo vaig començar amb 12 anys, ¿vale? I vaig començar perquè a Granollers fan un torneig al que es diu Qualiment a les escoles i vaig començar jugant així. I, de fet, bueno, el meu germà ja jugava, el Mamadou, que també era Granollers, i ell va ser una mica, no, al perquè jo vaig jugar, perquè m'agradaria i que m'ho passaria molt bé. I la veritat és que sí. Suposo que també a Granollers es coneix molt l'handbol i es viu l'handbol molt intensament i bueno, i una mica així. Mira, la següent pregunta te la fa l'Aina. Sabes tota? Gràcies, Iona. Bueno, la meva pregunta és si tens algun referent a seguir en qualsevol aspecte. Sí, de fet tinc a dues persones. Una és ma mare, perquè, bueno, ma mare va venir fa 27 anys a Granollers i per mi, bueno, qualsevol persona que surti de casa seva, deixi tota la seva família allà al seu país, que som de Senegal, doncs per mi era una passada i per això la tinc com a referent. I a nivell d'handbol tinc a la Marta Mangué i a la Xandi, perquè, bueno, vaig tenir la sort de coincidir amb la Xandi i poder parlar amb ella i crec que són jugadores, bueno, com se sap, no, en el camp, que a nivell d'handbol són top i a nivell persona també. I poder estar amb elles i poder compartir experiències i tot, que elles també són afrodescendents com jo, això fa també que les tingui com a referents, no? Perquè per mi de petita era molt important, no, tenir una persona on mirar-me, però no només a nivell d'handbol, sinó a nivell físic, sentit que no hi havia gaire jugadores d'handbol negres, no, com jo. Llavors, tenir-les a elles dues era com, hòstia, jo de gran vull ser com elles. Ui. Jordi, estàs per aquí? Hola. Potser ha perdut connexió. La següent, la Carlota. La Carlota no s'ha pogut connectar. Bueno, la Carlota volia saber si està a l'elit. Pivot en un futur i anar cap amunt. Molt bé. La següent seria la Jane. Jane, la tenim? Està?
Sí, sí, sí. Hola. Que està. No sé si se l'escolta. Qui és la gent? No està? Bueno, la gent volia fer... si sentiu, sí que milloreu sempre o hi ha un moment on ja no pots millorar? Comenta. Jo crec que a la meva edat, que tinc, bueno, que faré 23 d'aquí a poc, sí que es millora. O sigui, cada vegada vas millorant a nivell en vol, a nivell ja sigui tàctic, tècnic, com a persona. O sigui, sí que es millora. Fins i tot jo crec que bueno, la gent que està d'elit, que potser la millora és poca, però jo crec que sí. Però al final treballes també coses que no has treballat mai o treballes amb altres persones que et fan millorar també. L'altre de la Cristín. Tenim a la Cristín? No. La Cristín no pot estar? No. No, però la gent sí que estava. El que passa és que no li funcionava el micro. Crec. Bueno. La Cristín volia saber quin ha sigut el millor moment amb el teu equip i el títol que més orgullós estàs d'haver aconseguit. Vale, el millor moment va ser fa 3 mesos abans d'aquest parón. Va ser l'últim partit bueno, de la temporada, no? I de com a grup que vam jugar a la Challenge Cup. Jugàvem a quarts de final a casa. Allà vam perdre d'un contra el Juro. I la veritat que vam anar al Palau i el Palau estava a rebentar, hi havia molta gent. Crec que mai havíem jugat amb tanta gent al Palau i l'afició va estar de 10. I a nivell personal crec que jo també vaig jugar, bueno, jo i tot l'equip vam jugar superbé i diria que va ser dels millors partits que he jugat de la meva carrera esportiva. I algun títol, algun campionat que recordis? I algun títol, bueno, títol, bueno, la Supercopa Catalana no he guanyat, però haig de dir que, bueno, quan era juvenil, amb la selecció catalana, vam quedar quartes, no, als campionats d'Espanya, però sí que és veritat que, bueno, vaig gaudir bastant, crec que l'equip va estar allà, vam perdre només d'un les semis, o sigui que vam tenir una sensació molt, molt bona, no? Vam perdre el partit, sí, però que vam acabar amb molt bones sensacions. Molt bé. A veure si tenim més hora ara. La Vinyet? Tenim la Vinyet? Sí. M'escolteu? Sí, sí, perfecte. Quants anys tenies quan et va trucar per la sort absoluta i quina va ser la teva reacció? Ai, no l'escolto, jo. No? No. Pots repetir? Sí. Quants anys tenies quan et va trucar per primer cop la selecció absoluta i quina va ser la teva reacció? Doncs tenia 19 anys. Tenia 19 anys i me'n recordo que estava a casa amb ma mare i, bueno, i quan vaig tallar o sigui, la trucada vaig començar a cridar, a saltar i ma mare, què et passa, Carla, què et passa? I jo, que no, el Carlos. I em deia, Carlos què? I jo, que no, que m'ha convocat. I la meva mare es va ficar a plorar i tot superbé. Després vaig veure el Carlos allà al Palau perquè ell era entrenador de Granollers i quan el vaig veure el vaig abraçar i clar, tothom estava, què passa? Vale, han convocat a la Cava. O sigui que ja ho sabia tothom perquè clar, el vaig veure i el vaig abraçar. La següent serà Benetia? Està? Tenim la Benetia? Sí que està. No sé, ara sembla que està congelada, però sí que estava. Mira, la Benetia pregunta si és fàcil compaginar l'handbol professional amb la vida privada. Acaba. La veritat, bueno, per mi no, perquè jo soc
A mi m'agrada estar molt a casa, estar molt amb els amics i la veritat és una mica complicat perquè, bueno, passo molt temps a casa, la veritat, i entre els viatges que juguem fora, amb la selecció que estem mínim una setmana fora de casa, llavors és complicat. I també si haig de compaginar amb els estudis, m'és una mica complicat. Però bueno, suposo que també és tot una mica organitzar-se i ja. Però bueno, hi ha gent, bueno, hi ha jugadores que ho porten bé i hi ha jugadores que, bueno, com jo, que una mica regular. L'Alba, la tenim? L'Alba està? Sí, sí. Hola, Cava. Sí. El problema és una anècdota amb les guerreres o alguna història així igual. Perdó, que no t'he escoltat. Que si tens alguna anècdota amb les guerreres. I ara que jo recordi... No, potser no, però sí que me'n recordo que jo vaig arribar més tard perquè el Carlos tenia partit i vam anar tots els de Granollers junts i clar, jo estava supernerviosa perquè pensava, hosti, ara veré a la Carmen Martín, veré a la Macarena, a la Eli Chávez, i clar, quan jo vaig arribar a l'habitació no hi havia ningú. I jo, hosti, digo, que m'han puesto sola. I llavors, clar, jo estava allà per anar a dormir i va entrar la Eli Chávez, que clar, m'ha deix quasi 2 metres i jo em vaig quedar i no sabia què dir-li i ella, hola, i jo, sí, hola, soy Cava. I clar, i la pobra es va ficar super nerviosa perquè clar, no sabia què dir-li i es pensava que no li queda, que ja ve o alguna cosa així. És l'única així que recordo. La Marta vol volia saber si segueixes alguna dieta especial com a jugadora d'elit. Dieta especial no, però sí que és veritat que bueno, intento menjar bastant bé. I a sobre jo que sóc una jugadora molt, molt gran i que peso bastant, llavors m'haig de cuidar bastant perquè a la mínima engreixo, però sí que intento... Bueno, amb el Robert, que és el meu entrenador, doncs parlem sempre i bueno, i si veu que hi ha un mes... Perquè a Granollers cada mes fem... jo crec que és seu una mateixa, no? I sobretot parlar, perquè al final estic compartint pista i és molt important tenir una bona comunicació entre les companyes i que et coneguin com ets i la teva forma de jugar, no? Jo, per exemple, el meu equip sap que tinc molt de caràcter, no? I a vegades defensant, jo què sé, puc dir no sé, o el to que tinc és molt elevat quan estic jugant i igual li dic alguna cosa que no li ha semblat bé, però sí que ell em coneix i sap que sovint em passa. Llavors jo crec que és molt important, no?, conèixer a les teves companyes i tenir una bona comunicació. I al final, quan s'acaba el partit, vas i parleu i dieu, hòstia, això que ha passat ho podies fer així o ho podies fer d'una altra manera. Molt bé. L'Ainhoa, la tenim? A l'Ainhoa? No li va el micro. No li va el micro a l'Ainhoa? No. L'Ainhoa vol saber quin ha sigut el teu partit més dur a nivell emocional i per què? Doncs crec que va ser el primer partit bueno, que vaig debutar amb la selecció perquè bueno, tenia 19 anys, era petita i, bueno, i no em veia amb cor d'estar jugant amb jugadores d'aquell nivell i la veritat que va ser dur perquè a sobre no em va sortir res del que s'havia fet en aquell moment i la veritat que quan es va acabar el partit vaig acabar malament perquè bueno, sabia que no m'havia sortit bé les coses i a sobre no em sentia còmoda perquè no o sigui, creia que no tenia el nivell, no, per estar allà. La Nayara la tenim? La Nayara? Sí, jo. Quins consells donaries a una jugadora que acaba de començar? Perdó? Quins consells donaries a una jugadora que acaba de començar? Ho sento, és que no t'escolto, eh? Perdona. Pots repetir?
que quins consells donaries a una jugadora que està començant? Doncs que es doni marge a tenir errors, que només és del principi i que sigui una mateixa i que conegui a les seves companyes. I sobretot a les seves companyes, perquè jo crec que, bueno, el ser un esport d'equip és molt important sentir-te còmode en l'equip i arropada i això. Molt bé. L'Àlex, està? Sí, hola. La meva pregunta és si alguna vegada has pensat en deixar-ho. Sí, la veritat que crec que unes tres vegades o així. Sobretot els meus primers anys, jo tenia en ment deixar-ho, no? Però sí que tenia un entrenador que em va dir, no, acaba perquè tu serveixes per fer això, no sé què, i em va passar 3 anys seguits, la veritat, perquè els 3 primers anys va ser bastant dur. Molt bé. La Carla, la tenim aquí? Sí, hola. Digues. La meva pregunta era si creus que és fonamental tenir bon rotllo i companyerisme amb les teves companyes per jugar millor a la pista i tal. Sí, jo crec que sí, que és essencial. La veritat és perquè passes molt de temps amb elles. De fet, jo passo més temps amb les del meu equip que amb la meva família. Així que jo crec que és molt important portar-te bé amb les companyes i al final és bueno, una mica això, no? Perquè passes molt de temps amb elles i, bueno, i al final acabes fent una... sí, la veritat és que sí. Bueno, sí que és veritat que aquests últims anys s'han vist més partits amb bola a la televisió, però sí que és veritat que, bueno, que la gent encara no coneix l'handbol, fins i tot jo, o sigui, hi ha gent que m'ha arribat a dir, ah, però és rugby. No, és que és handbol, o sigui, imagina't. Sí, la veritat és que sí, comparat, bueno, amb el futbol, la veritat és que sí, i més l'handbol femení, sí, ja estem dintre de l'handbol i pues, anem a parar a l'handbol femení, la veritat és que sí. La Nut, està? Sí, m'escolti. Sí, tant, digues. Vale. Notes les desigualtats importants respecte a l'handbol femení i al masculí? Sí. Bueno, de fet, et podria ficar l'exemple del Granollers, però haig de dir que ara mateix a Granollers el club fa un esforç i intenta que, bueno, tant el masculí com el femení tinguin les mateixes coses, però sí que és veritat que nosaltres el primer any es viatjava en furgoneta, no teníem roba per entrenar, o sigui que érem, l'horari de la pista era a les 9 de la nit, que sorties a les 11 d'entrenar, però sí que és veritat que, bueno, mica en mica, crec que l'handbol femení està creixent i crec que hem de seguir en aquest camí. Molt bé. La Ding? Sí, m'escolteu? Sí, sí. La meva pregunta era que si es pot viure de l'handbol professional. Jo crec, viure sí, també és depèn d'on estiguis, no? Jo, per exemple, no visc de l'handbol, però jo crec que a nivell professional, d'elit, com gent top, sí. O sigui, hi ha gent que juga fora, o sigui, per exemple, fora d'aquí a Espanya, jo crec que sí, però per lo menys a la nostra lliga aquí a Espanya no, és impossible. Bueno, gent que ve de fora sí, però per lo menys jo que visc a casa meva amb els pares, jo, per exemple, no em podria pagar un pis amb les factures i tot, llavors... Per la meva part, no. Però sí que hi ha gent que ve exclusivament per jugar amb vol i llavors aquestes persones sí. Ara, per acabar, tenim el Xavi Vegas, que és el responsable de xarxes de la federació, que també farà dues preguntes. Vale? Vale. Hola, com estàs?
Hola. Et volia preguntar, bueno, jo crec que a tots els meus germans, et volia preguntar probablement per això, és a dir, ets germana de la GU, ets germana de l'Home Adu, germana de FQ, la teva família pràcticament tots sou esportistes i gairebé tots de primer nivell, però encara no la monto perquè és petita, però a l'ADN, vosaltres? Bueno, jo haig de dir que des de petita a casa meva l'esport sempre s'ha viscut a bon nivell i bueno, a meus pares, tant ma mare com a meu pare sempre li ha agradat qualsevol esport, ja sigui el futbol, ja sigui l'handbol, el bàsquet, el que sigui. O sigui que quan vas a casa i estem mirant la televisió, estem mirant algun esport, ja sigui tenis, el que sigui. O sigui que, bueno, l'ADN potser sí, no? Perquè, bueno, al final, si tens germans, com en el meu cas, no? Que tu i el Seco que jugaven i jugaven a bon nivell, doncs, bueno, sempre et planteges, ah, jo també vull ser com els meus germans, no? I al final intentes arribar a on estan ells i suposo que amb Dagundo el mateix. Al final té tres germans que estan en un bon nivell, doncs suposo que ella també li agradaria doncs estar amb nosaltres. I també et volia comentar, les teves xarxes socials sempre veig que esteu amb moltes celebracions amb la teva família, que és provinent, com has comentat, del Senegal, i et volia preguntar si alguna vegada t'has plantejat la possibilitat de poder jugar amb la selecció de Senegal. És a dir, en el cas, òbviament, que no juguessis amb la selecció espanyola, però si t'agradaria, ja no potser jugar a la selecció, però si no, potser fer alguna activitat allà per promoure l'handbol i que sigui conegut en el país africà. Sí, bueno, de fet, no, jo no ho descarto mai, perquè mai se sap. Ara sí que estic amb la selecció espanyola i, bueno, crec que tinc possibilitats de ser una jugadora fixa, però sí que Senegal no me desagrada, està fent un bon equip, té un projecte que és molt guai, no?, de tenir jugadores de lligues europeus i bueno, són joves i d'aquí uns anys estaran a nivell top. I això, no, jo no ho descarto. I sí que és veritat que a Granollers bueno, té un projecte amb un club d'allà de Senegal que ajuden a fer tornejos allà. De fet, l'any passat un equip del Granollers van allà a disputar el primer torneig allà que dugu, que és on són els meus pares. I per aquesta part sí que estic una mica més vinculada. I per últim, et volia comentar, perdona Jordi, l'última pregunta ja acabem, si vols. Sí. No, tranqui. Et volia comentar, ara jugues a la Lliga Iberdrola, tens com a somni o com a meta principal poder jugar a una competició per jugar a la Challenge Cup? T'agradaria jugar a la Champions o t'agradaria jugar, per exemple, als Jocs Olímpics? Vull dir, seria un dels teus somnis? Sí, de fet, somni jo crec que és més un objectiu, no? Crec que tinc la possibilitat de poder jugar uns Jocs Olímpics i estic treballant per fer-ho i espero, no sé si el de l'any que ve, però espero jugar uns Jocs Olímpics, sí. I ja per acabar, abans t'han preguntat quin consell li donaries a una nena que comença i jo et demanaria quin consell els hi dones amb elles que ja porten temps jugant, ja són cadets. Què els diries a totes elles? Quin consell els donaries? Doncs que segueixin fent el que estan fent, que segueixin treballant, que es creguin en una mateixa i que mai s'ha estat... Jo quan era cadet mai m'hagués imaginat que jugaria amb la selecció i ho he fet. O sigui que al final els somnis es converteixen en realitat i que segueixin treballant, que segurament que qui vulgui i pugui, doncs arribarà on sigui. Molt bé. Pues moltes gràcies, Cava. Moltes gràcies a totes, vale, per haver fet aquesta activitat. Esperem que, Cava, tinguis molts èxits en el futur i que també surtin moltes noies per les seleccions catalanes i per les seleccions espanyoles, per què no? Vale? Molts èxits a tothom, vale, per col·laborar amb aquesta activitat. D'acord? Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Bona tarda. Adéu.